Una tercera part de les vies de pagament de l'Estat espanyol es concentren a Catalunya. Alhora, només el 5% de les autovies gratuïtes són en territori català. Aquesta situació es podria corregir gràcies a una proposició de llei del Parlament de Catalunya que el Congrés dels Diputats va acordar tramitar aquest desembre. L'objectiu de la proposta és crear un fons estatal per a l'homogeneïtzació, el rescat selectiu i la subvenció de peatges. Josep Rull, Roberto Labandera i Sergi de los Ríos van encapçalar la delegació del Parlament català per defensar la iniciativa a Madrid. Sobretodo nos permitirá superar este agravio comparativo que tienen diversos territorios y de una manera muy especial Cataluña y el País Valencià. Y nos permitirá acercarnos al ámbito de los peajes para justamente generar un mecanismo que nos permita mejorar los sistemas de movilidad. Deberemos en el final, o en el fondo, o en el futuro, comenzar a trabajar para que la regulación de esta movilidad tenga en cuenta la alta ocupación de los vehículos o tenga en cuenta otro factor también importante como el nivel de contaminación de los vehículos que están puestos dentro del sistema. El déficit histórico de inversión del Estado en Cataluña ha provocado que el peaje sea la única salida para financiar la construcción de infraestructuras viàries modernes i també d'alta capacitat. La proposició de llei del Parlament de Catalunya va tenir el suport de tots els grups del Congrés. Presentes 322, sí, 320, un no, una abstención. Consecuencia, queda aprovada la toma en consideración de la referida proposició de llei. El municipi de Lleida té a l'entrada del poble el primer peatge que es va construir a l'Estat espanyol l'any 1969. És el que dona accés a la C32 i s'hi ha de passar obligatòriament per connectar-se ràpidament amb Barcelona i amb la resta del Maresme. Entenem que una via a prop de 10 o 15 quilòmetres de Barcelona, 3 quilòmetres de l'àrea metropolitana, doncs que hagi de tenir un peatge per poder la gent entrar i sortir del poble per anar a treballar, a estudiar o a fer el que vulgui, doncs no és just. L'any 2004, l'Ajuntament de Lleida va impulsar una campanya per denunciar la injustícia d'aquest peatge. Fruit d'aquelles mobilitzacions, la Generalitat va establir la gratuïtat entre setmana d'aquest peatge pels usuaris habituals. La proposició de llei que ara tramitarà el Congrés va més enllà i podria eliminar totalment aquells peatges considerats injustos, com aquest de Lleida, el de Terrassa o el de Mollet. Si al final s'aconsegueix que una part de la imposició dels impostos que paguen les concessionàries doncs reverteixi sobre aquells territoris que directament en paguen els seus peatges, doncs serà una bona notícia perquè permetrà, espero que més enllà de Lleida, d'altres doncs, peatges del nostre país doncs es vegin reduïts, si no eliminats. A banda del rescat selectiu de peatges, el fons serviria també per homogeneïtzar les tarifes de tot l'Estat, és a dir, que tothom pagui preus similars segons la distància recorreguda. Els diners servirien també per subvencionar els trànsits freqüents d'usuaris habituals de les autopistes. La iniciativa proposa que aquest fons es financiï en primer lloc amb els impostos que paguen les concessionàries de les autopistes. Més enllà d'aquesta proposició, el sector demana que es replantegi el model de mobilitat i s'utilitzin els peatges com a mecanismes reguladors del trànsit. Això és el que va plantejar el conseller delegat d'Abertis, Salvador Alemany, aquest desembre al Parlament, on va proposar un augment dels peatges a les hores punta dels grans desplaçaments per evitar congestions com les de les operacions sortida o tornada. Per mi que hem de treballar és tractar de conduir el comportament cap a les possibilitats reals que tenim de l'oferta. I també fer entendre al ciutadà que, quan he dit abans, cap país és prou ric com per tenir les infraestructures prou potents pel dia punta, a l'hora punta, sí, a quin sí, el comportament de la ciutadania, aquesta és una qüestió a la que hem de fer comprendre. Experts en mobilitat defensen també els peatges selectius, però van més enllà. Des del Centre d'Innovació del Transport es considera que hi ha d'haver un nou model en què aspectes com el nivell de contaminació del vehicle o el fet que un cotxe vagi més o menys ple influeixin en el preu del peatge. El que passa és que tot això és un paquet de mesures. No és només pujar els peatges quan hi ha més trànsit, també és baixar-los quan hi ha menys trànsit. És pujar-los quan hi ha poca ocupació, baixar-los quan hi ha més ocupació. Pujar-los és tot un conjunt de mesures que jo crec que és la perspectiva moderna dels peatges. La proposició de llei de creació d'aquest fons la van impulsar la legislatura passada els 5 grups que integraven el Parlament en aquell moment.
El novembre del 2004, el ple va acordar per unanimitat enviar la proposta al Congrés, que ara haurà de debatre en comissió la Cambra espanyola.